Per part de la CUP, té la paraula senyor Bea. Bé, aquest és un d'aquells casos insòlids en aquest ple, que estem al 100% d'acord amb la moció, de la primera a la darrera lletra. No entenem la veritat en què podem estar incorrent de delictius quan només estem demanant democràcia, dret a decidir i tenir la cobertura legal per tal de fer-los efectius. O sigui, em sembla al·lucinant, simplement. I a més és que la moció s'hi diuen coses que m'atreveixo a qualificar d'objectives. O sigui, descriu grans mobilitzacions, explica que hi ha una majoria social al nostre país que vol, independentment de si votarà sí o no, que vol fer efectiu el dret a decidir, ens diu que l'Estat ha rebutjat el diàleg, això és un fet contrastat, per tant no sé veure el delicte, la veritat. El que passa és que l'Estat espanyol, com que no té massa democràtic, doncs és evident que busca sempre qualsevol cosa per aturar la democràcia. Diu que el 27S va haver una majoria independentista al Parlament, cosa que es pot comprovar mirant el representant del Parlament, i que hem de treballar per fer-ho efectiu. Per tant, nosaltres no creiem que estiguem davant d'una moció que parli d'independència, sinó d'autodeterminació respecte a un dret fonamental, i per tant donarem suport.